Aquest centre representa un canvi de mirada. Ja no es tracta només de recollir i custodiar animals, sinó d'oferir-los una nova oportunitat, d'acompanyar-los en el camí cap a una nova llar, de sensibilitzar a la ciutadania, d'implicar el voluntariat i de construir una cultura de respecte cap als animals. Avui posem en marxa un servei que donarà cobertura a desenes de municipis i milers de persones. Podem estar molt contents d'obrir un segon centre que se dona oportunitat als animals per a que famílies que s'estimen puguen cuidar-los. Avui inaugurem este centre d'acollida d'animals, un espai necessari, útil i que neix d'una idea molt clara. Cuidar millor, actuar amb responsabilitat i donar una resposta digna als animals abandonats o extraviats. Aquestes noves instal·lacions ampliem la capacitat, millorem recursos i reforcem l'atenció, la cura i protecció dels animals. Però també avancem en la conscienciació, en la educació i en la promoció d'una adopció responsable. Que en certa manera són modèliques per a dur a terme un projecte que ens creiem. Sols cuidant els més vulnerables, ja ho vaig dir en tavernes, serem una societat més justa, més humana i més digna.